Aquest migdia a les planes d'Hostoles s'ha produït un incendi en una casa en plena muntanya. Fins a dues dotacions de bombers es varen desplaçar al lloc dels fets, però ja no es va poder salvar gaire cosa. Les flames ja havien destruït la casa sense lamentar danys personals. La parella que hi vivia no estava en el moment de l'incendi i uns veïns varen trucar als bombers. El fum era visible en tota la zona. Els bombers han remullat el terreny perquè l'incendi no revifi. Es desconeixen les causes del foc.